Hem començat amb moltíssimes varietats i demanant la participació dels agricultors, que ells faran selecció participativa amb la nostra ajuda, a arribar al cap de 3-4 anys a descobrir varietats que s'adaptin molt bé aquí, de manera que haguem de tractar-les poc, que haguem de tirar poca aigua i que tinguin un valor afegit respecte a les varietats que tenim avui en dia. Per tant, que tinguin més sortida al mercat o a un preu millor. El Delta i la Vall Baixa sempre ha estat una activitat que ha incorporat innovació, novetat, tecnologia. Per tant, ens plantejàvem veure què hi havia en el món mundial, per entendre'ns, què hi havia arreu del món sobre varietats de coliflor i de col que poguessin ser adaptades aquí. Per tant, el procés que fem és agafar 100 i escaig varietats de col i coliflor del món, provar-les aquí i de la mà dels pagesos, perquè aquesta és una de les altres característiques que intentem treballar, sempre fer-ho conjuntament amb el sector productiu, amb els pagesos. Quines varietats podrien ser les més adaptables aquí, no només des d'un punt de vista agrícola, però sinó també de consumidor, restauració, etc. I per tant, acabar-ne triant 3 que poguessin sortir al mercat.